primer lloc descarregarem l'aplicació, anirem al portal de l'Estuig Digital i a la part superior tenim l'enllaç que ens porta a la base de dades. Un cop a la base de dades els podem ordenar per diversos conceptes, en aquest cas escollirem nom. Si cliquem sobre el camp de nom se'ns ordenarà alfabèticament i això ens permetrà desplaçar-nos fins a localitzar l'aplicació que ens ocupa, que en aquest cas és IMDisc. Un cop tinguem ja l'aplicació localitzada, com és ara en el cas, veurem que a la dreta del nom tenim la icona que ens porta l'enllaç de descarga. Ara doncs ens descarregarà l'aplicació, el següent pas serà clicar per descomprimir. En aquest procés de descompressió ens portarà diverses etapes i diversos passos. En primer lloc ens demanarà conformitat d'acceptació de responsabilitats, que és el que fem ara, i després ens demanarà la ruta on descarregar. En aquest cas ho farem a la ruta ja pertinent de l'Estuig Digital, on se situarà l'aplicació. Un cop anem acceptant els diferents processos, es produeix la descompressió i ja tenim l'aplicació en el nostre disc. Un cop descomprimit el nostre disc, anirem a la carpeta de l'aplicació i trobarem un fitxer BAT que diu arrencar, que ens facilitarà l'actuació de l'aplicació com a portable. Cliquem sobre arrencar, que hem fet ara, i s'executa una rutina que permetrà poder fer funcionar aquesta aplicació sense tenir que fer cap instal·lació. Un cop ja haguem clicat, apretant el botó dret podrem comprovar que ens apareix ja un enllaç a la possibilitat de muntar unitats virtuals amb aquesta aplicació de IMDisc. Per comprovar el funcionament farem servir una imatge en format IMG del mini Estuig Digital. Clicant el botó dret ens apareix l'opció de muntar una unitat i que ens porta a una finestra de personalització. En aquest cas podem indicar el nom del fitxer de la imatge, la unitat, la mida, el lloc d'inici, etc. Deixant els valors per defecte, en aquest cas ja ens serà vàlid perquè ens instal·li una unitat com a disc. Un cop haguem configurat, li diem OK i a continuació, si accedim al meu ordinador, podem comprovar com ens ha afegit ja la unitat F amb el nom de mini Estuig que correspondria a aquesta imatge que hem nosaltres muntat. Entrant a dintre podem accedir a tots els fitxers i continguts que corresponen a la imatge que hem nosaltres adaptat. Cal tenir present també que hem de fer el desmuntatge i clicant el botó dret podem també desmuntar la unitat i deixar com abans. En aquest segon exemple mostrarem com poder instal·lar una unitat de CD-DVD. Farem servir una imatge ISO d'un DVD, clicarem al botó dret, farem el muntatge i aquí estem a la finestra de personalització. En aquest cas indicarem que es tracta d'un element multimèdia. Quan indiquem OK ens haurà fet ja la instal·lació, el muntatge, i ara podem veure que a diferència d'abans ens ha creat una unitat de CD-DVD mentre que abans era un disc. Si cliquem ens trobarem que se'ns posarà en marxa la reproducció d'aquest DVD. Hem de tenir present també que, igual que abans, amb el botó dret del ratolí podem desmuntar la unitat i deixar la situació tal com estava abans. Ens avisa que l'estem fent servir i diem que sí, procedeix a la seva desmuntament.